comencem la segona sessió, la part de les experiències didàctiques, amb l'Aina Montferrer. Si vols, mentre vas compartint pantalla i tot això, doncs et presento. L'Aina Montferrer Palmer és llicenciada en Comunicació Audiovisual i graduada en Llengua i Literatura Catalanes. Té els màsters en Comunicació Intercultural i Ensenyament de Llengües i el màster de Professorat. És doctora per la Universitat Jaume I amb la tesi Estudi Lingüístic, Literari i Textual de la Poesia de Vicent Andrés Estellés. Ha estat lectora de català a la Universitat de São Paulo i actualment és professora a l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló, és la responsable del programa d'ensenyament del català en línia PIALP i professora de la Universitat Jaume I. És autora de desenes de publicacions, comunicacions i seminaris a universitats internacionals sobre llengua, literatura i cultura. A més, és autora del llibre Vicent Andrés Estellés i la literatura a l'aula, publicat el 2019, i del manual Estratègies d'adquisició i aprenentatge de la llengua catalana per mestres, també del 2019. A banda d'això, té el web ainamontferrer.com i el canal YouTube per aprendre català, que té el seu nom. Aleshores, quan vulguis, Aina, et deixo la paraula i comences la presentació. Moltes gràcies. He de compartir jo la pantalla? Sí, has de posar sota Share Screen. A veure, un moment. A la part de sota? Sí. Compartir pantalla, d'acord. Sí. Com a pissarra? No, desktop, no? Bueno, el que vulguis. Si no tens presentació, doncs no, és igual. No, sí que tinc presentació. Doncs llavors la teva presentació. D'acord. Em podeu dir si la veureu ara? Un moment. A veure si ho estic fent bé. Zoom. Start. D'acord. No sé si la veieu. Veieu la meva pantalla? Ara encara et veiem a tu, Aina. Sí. D'acord, doncs un moment. Compartir. Ara. Ara veiem el teu desktop, sí. D'acord. Doncs ja ho tinc. Disculpeu, Bé, doncs ho esteu veient, no? Esteu veient la presentació? Bé, doncs en primer lloc, moltes gràcies per haver-me convidat i així el que faré serà compartir una mica la meva experiència a partir sobre l'ensenyament en línia, d'acord? Dels últims anys. Ja m'han introduït, ja m'han presentat perfectíssimament i, a veure, simplement volia contextualitzar un poc el punt en el qual ens trobem actualment, tant des d'un punt de vista més filogenètic, des del que ens està passant o ens ha passat a la societat en general, com des d'un punt de vista més ontogenètic, és a dir, què m'ha passat a mi els darrers 10 anys. Aleshores, per un costat, tenim el que ha passat en els darrers 10 anys al nostre territori, que és des del 2010 que es va introduir l'smartphone, fins al 2010 simplement enviàvem SMS i trucàvem per telèfon i ja està, i pareix mentida, però només fa 10 anys d'això. El 2011 al territori valencià ens vam quedar sense TV3, a partir del 2013 es va començar a crear premsa que no tenia publicacions, revistes que no tenien format en paper, i van aparèixer un munt de publicacions sobre cultura en català molt interessants. El 2013 ens vam quedar sense Canal 9 al territori valencià, després el 2015 va introduir-se Netflix a l'estat espanyol, va ser de manera tardana, molt més tard que a la majoria de països occidentals. A partir de 2017 hem començat a comprar massivament per internet, a consumir massivament plataformes de streaming i pràcticament a no veure la televisió normal, la televisió TDT, no? I ja ha vingut el 2019-2020 i hem tingut com una crisi, un moment que ens ha trobat a tots per sorpresa, en el qual sí que s'ha totalment trasbalsat el context de recepció de la informació i ens ha fet canviar a tots, fins i tot als docents, que no era a priori l'àmbit de l'ensenyament, un àmbit molt permeable als canvis, no tant com altres, però fins i tot nosaltres
hem hagut de canviar sí o sí la nostra manera de comunicar i la nostra manera de fer classe, d'ensenyar, d'aprendre, de tot. Vull posar això sobre un paper de calc sobre el que m'ha passat a mi ontogenèticament aquests 10 darrers anys, perquè s'entenga un poc la meva trajectòria i per què ara faig el que faig. El 2010 estava acabant la carrera de comunicació audiovisual. El 2010 em vaig crear la meva pàgina web, el meu domini ainamonferrer.com. Simplement me'l vaig crear per a omplir un buit que era el buit de quan me buscaven per Google, que no aparegueren fotos meues amb els meus amics, sinó que aparegueren publicacions, i també per organitzar-me jo a l'hora de buscar publicacions i fer el meu currículum ràpidament. El 2012 vaig acabar el grau de Llengua i Literatura Catalanes per la UOC. Del 2013 al 2015 vaig estar en una beca d'investigació de doctorat a l'UGI fent el meu doctorat amb el professor Vicent Salvador. El 2015 em vaig quedar sense feina i me'n vaig anar de lectora a São Paulo l'any 2015-2016 i ahir em vaig crear el meu canal de YouTube perquè van haver unes vagues a la universitat en l'ensenyament de tot Brasil i aleshores vaig haver de fer unes classes en línia i les vaig penjar al canal de YouTube, però tant el meu web com el meu canal de YouTube eren residuals en aquell moment, no eren la meva tasca principal. Després, ja al 2016, a l'estiu, vaig aprovar les oposicions de professora d'Escola d'Idiomes i a partir del 2016 he estat a l'Escola d'Idiomes. A partir del 2017-2018 em vaig fer càrrec del programa d'ensenyament en línia de valencià, que és pioner a tot l'estat espanyol en Escola d'Idiomes, i també ha ajudat a coordinar el programa PIALP en línia d'anglès. I ahir sí que he entrat en contacte molt en tot el que és l'ensenyament en línia des de l'any 2017-2018 fins a l'actualitat. He hagut de crear molts materials. I què més? Doncs també he continuat de professora associada a l'UGI fent les assignatures de català per a publicitat, comunicació audiovisual. I justament l'any 2019, l'estiu de 2019, em va tocar ser tribunal d'oposicions d'Escola d'Idiomes i va ser just aquest estiu en veure una mica com estava el panorama de l'ensenyament del català al País Valencià per a adults i veure que realment hi havia molt poca cosa en internet i jo tenia molts materials fets, que vaig decidir, després de conèixer experiències com la de Mònica Richard o Salva Pérez, de tot allò que jo tenia guardat en un calaix i que no havia pogut publicar, doncs penjar-ho a la meva pàgina web i al meu canal de YouTube i crear-me jo mateixa, ser jo mateixa la meva editorial, d'alguna manera. Va ser així com de manera molt altruista a partir de l'estiu de 2019 i la cosa s'ha anat fent bastant gran, de manera que actualment tinc 3.500 subscriptors en el meu canal per ensenyar valencià i tinc una pàgina web amb moltíssimes visites setmanals. I just això ha sigut a punt d'entrar en el confinament i la crisi de la Covid. També ha coincidit amb un projecte musical que he engegat i a tot això ho explico perquè després comença tot a entrelligar-se i a tindre un sentit amb el que faig actualment, que no és que de sobte jo hagi aparegut així amb un munt de vídeos i amb un munt de materials. No, tot això anava coent-se a poc des de feia molts anys i l'any 2019 vaig publicar un llibre sobre Vicent Andrés Estellés i aplicacions de la literatura a l'aula i un manual per a ensenyar català als alumnes de magisteri. I tot això m'ha portat a tindre, tot això sumat a l'experiència del confinament, m'ha portat a tindre un coneixement així bastant particular del tema de l'ensenyament en línia i crec que per això se m'ha convidat a parlar així, no ho sé. També durant el confinament vaig experimentar l'experiència, valga la redundància, dels directes de YouTube i també és una altra qüestió tècnica que he conegut i això és una miqueta el que mostraré així. Algunes qüestions que jo crec que són importants a l'hora de l'ensenyament en línia i del que tota la parafernàlia que jo tinc muntada actualment en la pàgina web i en el canal de YouTube és la qüestió d'aprofitar sinergies. Jo no sé molt de res, però sí que sé poc de molt. Aleshores, el fet de saber, de tindre música feta ja per aprofitar per a les sintonies, de tindre unes mínimes nocions d'edició de vídeo, de tindre fets ja un canal de YouTube i una pàgina web sense molta importància, però que ja estaven ahí i he pogut utilitzar i he pogut dinamitzar darrerament,
A banda de ser la coordinadora dels cursos de l'ensenyament del valencià en línia a tot el territori valencià, que soc l'única professora d'OI que està fent això, doncs tot això i continuar en contacte amb el món audiovisual en la meva docència a l'UGI m'ha fet com aprofitar moltes sinergies i crear una sèrie de continguts que han tingut un relatiu èxit a la xarxa. Aleshores, com es veu així, jo tinc la pàgina web ainamonferrer.com de mica en mica s'ampli la pica, que té una part on emmagatzeme totes les meves publicacions i la meva investigació en general i una altra part per a estudiants de valencià C1 i C2 que oferisc moltíssims materials gratuïts amb els models de tasques dels exàmens perquè cada un es prepara. Després tinc el meu canal principal, que és Aina Montferrer, en el qual penge estrictament el material, píndoles, classes magistrals, correccions en línia, d'ensenyar valencià per a persones que volen preparar-se el C1 i el C2 de valencià i després, com que tenia també altres inquietuds i no cabien en aquest canal principal, vaig obrir el canal Miscel·lània de Coses Random, on col·loque comunicacions en congressos, videoclips del meu grup, classes de comunicació audiovisual de català, les coses així que no caben en el canal principal. Després també em vaig obrir un canal d'e-box perquè molta gent, vaig pensar, jo consumisc molts podcasts. Molta gent no té temps per preparar-se mirant vídeos de YouTube, però surt a fer esport, surt a caminar o el que siga i aleshores ahir penge els meus vídeos de YouTube només en àudio i també és un servei que oferisc perquè qui siga pugui anar estudiant per a l'examen i aprenent d'una manera més autodidacta. Bé, una de les idees que volia jo comunicar així, perquè és una de les hipòtesis que tinc arran de la meva experiència, és que el secret de la motivació a l'aula és la motivació del docent. Jo, per poder motivar els meus alumnes, jo necessito estar motivada amb el que faig i per això faig servir la meva aula presencial, que tinc un grup presencial també a l'Escola d'Idiomes, com a laboratori. Vaig provant coses, vaig provant els meus materials, vaig pilotant, vaig creant tasques noves a partir de materials audiovisuals que trobe i que m'agraden i les pilote amb els meus alumnes. I els meus alumnes són els que em fan veure si estan ben dissenyades o no aquestes tasques i després de passar aquest filtre en el qual jo em beneficie perquè provo els meus materials i són sobre temes que a mi m'apassionen, els meus alumnes es beneficien perquè estan rebent material nou de trinca i sobre una rabiosa actualitat i després això, si és útil i si és vàlid, està correctament ancorat, ho passe a la pàgina web. També faig servir la música que faig per als meus vídeos. Pareix una tonteria, però la majoria de música té drets d'autor i el fet de tindre tu la teua música que tu et fas és molt útil després per a utilitzar-ho tu en els teus audiovisuals. Pareix que no, però la majoria d'audiovisuals que consumim tenen una música de fons que pràcticament ni ens adonem que està ahí, però que té molta importància. També en les classes, sobretot de l'UGI de la Universitat Jaume I, m'he gravat classes magistrals explicant qüestions, punts de la normativa, pronoms febles, preposicions, adverbis, que fa molta mandra fer classes magistrals d'aquest tipus en ensenyament de llengües en escola d'idiomes, per exemple, però el fet de tindre tu la teva classe magistral a partir dels teus mateixos materials elaborats per tu i que l'alumne puga veure aquestes classes en el seu temps lliure et dona unes possibilitats de classes invertides que a mi em van molt bé. I després, això. Bé, aleshores, el que ens trobem moltes vegades en escola d'idiomes és que estem ensenyant a adults a preparar-se els nivells C i una de les coses que es demana per aprovar un nivell C segons el Marc i el Companion és tindre una capacitat argumentativa elevada i un sentit crític de la realitat. Moltes vegades ens trobem amb persones adultes que no tenen aquest sentit crític de la realitat, que no els agrada, no tenen com a afició escoltar opinió, tertúlies polítiques, el 30 minuts, no tenen aquesta afició i els has d'ensenyar d'alguna manera aquesta manera de pensar.
Aleshores, jo vaig servir molt la meva realitat quotidiana i mediàtica, el meu consum audiovisual personal, soc una apassionada dels mitjans de comunicació, per tal de crear tasques i ensenyar als alumnes i ensenyar-me a mi mateixa a pensar sobre el món. Aleshores, pense que un professor de llengua per a adults ha de ser una persona polièdrica i culturalment inquieta, perquè si no, no estarà capacitada per preparar per als nivells C de la llengua, ja que es demana un coneixement aprofundit de la realitat, de la cultura i un pensament crític sobre els temes d'actualitat. Aleshores, si no som nosaltres persones profundes en aquest sentit, no podem ensenyar. Com a mostra, aquest any, amb el que portem de curs, per exemple, he fet una comprensió escrita sobre la pel·lícula de la mort de Guillem, o després també he fet una comprensió oral sobre un dels vídeos de Judit Canet, que ha penjat darrerament, molt interessant, en el qual recomana llibres en català, lectures en català, als seus dibuixos animats de TV3 de quan era petita. I una mica aquesta és la meva manera de funcionar. Una altra qüestió que m'ha funcionat molt bé és el tema de la videocorrecció d'expressions orals i escrites. Jo, amb l'iPad, el que faig és, amb l'aplicació del Notes de l'iPad, corregisc per colors i en veu en off redaccions dels meus alumnes i resulta molt efectiu perquè els alumnes veuen d'una manera molt visual i amb una explicació meua de fons els seus errors. Al mateix temps vaig consultant en el navegador els diccionaris, els dubtes que em sorgeixen i qüestions que vull il·lustrar, i em sembla una tècnica que m'ha anat molt bé i que tinc molts vídeos, tinc unes llistes de correccions d'orals i d'escrits d'aquest tipus en el canal i funcionen molt bé. És una tècnica que a mi m'agrada i que vos motive a utilitzar. També grave a la millor un monòleg o un diàleg i vaig posant sobre imprimir les errades i les coses positives que van dels interlocutors, i també em funciona molt bé perquè molta gent que està aprenent de manera autònoma no té temps d'anar a classes de català, de valencià, però sí que va molt bé veure com es corregeixen redaccions i expressions de qualsevol tipus d'altres persones per veure's reflectits en els errors que té cadascú, perquè moltes vegades el problema és que els aprenents, els candidats dels exàmens que no venen ni a classe no són conscients ni dels errors que cometen, i aquesta manera de posar com a mostra correccions d'altres persones en el canal de YouTube crec que m'està funcionant bastant bé. Després, així he fet com una síntesi de com gestione una videoclasse. Aquesta videoclasse és del meu curs en línia, PIALP, el programa PIALP. Vaig molt ràpid perquè és que no sé el temps que tinc i vaig com una moto. Si voleu interrompre-m'ho el que siga, m'interrompeu. En les classes de català de CEU del PIALP en línia, el que fem és que tenim alumnes que són ensenyants, docents de primària, secundària o d'ensenyaments professionals que no tenen el títol de CEU. Aleshores, com que al territori valencià es demana el títol de CEU i no és com a Catalunya, que no ens el donen amb el batxillerat, el que fem en aquestes classes és oferir una manera a distància als professors de poder-se preparar per treure's el CEU, i jo em dedico a fer aquesta docència. I els alumnes tenen dret a una sessió d'una hora a la setmana amb altres companys per a practicar l'oral. Després la resta de destreses es treballen però sense videoclasse. Com organitzo jo aquestes classes? Doncs primer organitzo les intervencions en la sessió segons els assistents. En aquest cas que vos mostraré així, tinc 2 assistents i, per tant, es pregunta què vos heu preparat? Doncs aquesta xica s'havia preparat 2 monòlegs i l'altre company s'havia preparat només un monòleg. Aleshores, fa primer aquesta alumna el seu monòleg tot seguit, sense interrupcions, com si fos la prova de C1 oficial, i jo vaig prenent notes en un document de Word, com es pot veure ahí, i l'altre alumne escolta. Després, el segon alumne fa el seu monòleg amb unes fitxes que jo tinc penjades segons el model d'examen, però elaborades per mi, a l'aula virtual, i l'altre alumne pren notes. La segona alumna s'havia preparat un altre monòleg, doncs el fa, i com que són només 2 persones i tinc temps perquè practiquen més, doncs practiquen més. Si tinc a vegades 4 o 5 persones, doncs només fan un monòleg breu cadascú. I una vegada m'ha acabat amb les expressions, amb el xat, faig servir el xat per comentar els errors que han comès i també coses
coses positives en els seus monòlegs. Després, quan ja havia acabat aquesta part de la classe, com que m'havia sobrat temps, he compartit pantalla i he aprofitat per treballar la interacció i la concessivitat, el tema dels connectors formals, els concessius, en aquest cas, a partir d'uns enunciats concessius farcits de prejudicis. Aleshores, aprofite aquestes afirmacions per generar argumentació als alumnes, crear interacció i, a banda, treballar les estructures concessives perquè les facin servir ells en els seus discursos formals per a la prova de C1 o de C2, en aquest cas de C1. I això seria el que faig jo en una classe de 50 minuts del PIALP en línia. Més o menys us he mostrat un exemple. Si apareix algun dubte, doncs el busca al diccionari. Imagina que tots farem el mateix en les nostres classes, no ho sé. Bé, això per un costat. Després, una altra idea que tinc és que moltes vegades molts professors segur que vos heu plantejat el tema de fer-vos un canal o una pàgina web i exposar-vos, mostrar la vostra cara per explicar, per fer classes de valencià. I segurament han sorgit algunes pors que vos han fet dir no, és igual, no ho faig. Doncs pense que una d'aquestes pors és la fòbia a la línia de temps. Sembla que editar un vídeo o un àudio és una qüestió pràcticament esotèrica per a molta gent, però realment és molt fàcil. Tots els programes d'edició d'àudio i de vídeo funcionen igual. I a banda ara tenim tutorials per aprendre qualsevol cosa, només hem de dedicar temps a buscar en Google com es fa no sé què i dedicar aquest temps a aprendre com es fa. Tots els timelines funcionen igual i aleshores es tracta d'aprendre una altra dimensió discursiva com és la sintaxi audiovisual. És com el nostre discurs, la nostra gramàtica textual, doncs tenim una gramàtica audiovisual que està ahí i que també hem de trencar el gel i aprendre-la i dedicar una miqueta de temps i ja està, i llançar-nos a la piscina. Encara que no ho fem perfecte, no passa res, encara que no tinguem molts recursos, perquè simplement amb un mòbil, allí després amb un ordinador, una tauleta i un micròfonet de solapa o ni això, simplement amb el mòbil es poden fer vídeos per a classe, vídeos didàctics, no fa falta més. Però sí que és veritat que quan comences a posar-te a fer vídeos i et poses en aquest món, comences com a adquirir més material perquè com que vols millorar un poc, no? I alguns recursos que poden ser interessants és, sobretot, principalment, s'ha de tindre un micro de solapa, és molt bo per a la qualitat del so. Després, també està molt bé adquirir un trípode de mòbil o per a una GoPro per a posar-te al damunt de la taula i enfocar-te bé com tu vulguis eixir. Amb una càmera rèflex es fan grans vídeos. De fet, hi ha sèries al Netflix gravades amb càmeres rèflex Canon de 400 euros, 300 euros. És a dir, que amb pocs diners es pot gravar amb moltíssima qualitat. Amb un mòbil, amb les notes d'àudio del mòbil, és suficient per a fer un podcast amb els vostres alumnes de gran qualitat. Després, fa poc, he descobert el meravellós món de les GoPro, que és una meravella, que tenen un micro fantàstic i que graven de por i són supercòmodes perquè són així de menudetes, te les guardes a la butxaca i és fantàstic. I el que us he ensenyat de la tauleta amb el llapis per fer correccions també és molt útil, gravant-vos la pantalla i la veu en off i queda molt professional i els alumnes es queden molt contents si es corregiu redaccions d'aquesta manera. I després sempre, per descomptat, tindré un bon disc dur perquè tot el tema de fer vídeos fagocita la memòria de les vostres càmeres, dels vostres ordinadors i, per tant, és imprescindible tindre un disc dur d'1 tera, de 2 teres i guardar-vos ahí tots els vídeos perquè no es perda res i perquè no tingueu l'ordinador saturat. Després, de programari n'hi ha per fer de tot i tot el programari de pagament té un equivalent en programari d'accés lliure. Així us he posat algunes icones de programari que jo utilitzo, tant de pagament com d'accés lliure. L'Excel Learning per preparar itineraris interactius és gratuït, el Moodle, el Jitsi i després altres materials de pagament, però com que em queden 5 minutets i vull tancar en condicions, això simplement ho esbosse i ja està. He preparat com un decàleg de les classes virtuals.
De vegades és més efectiva actualment una classe virtual perquè no portem la mascareta que les classes presencials, perquè amb la mascareta la comunicació no verbal es perd d'una manera bestial i fins i tot s'està perdent a aquests nivells. Per a mi, des de la meva experiència, les classes virtuals no haurien de ser de més de 50 minuts. S'haurien de dedicar a la pràctica oral i com més foment del diàleg, millor. S'haurien de fer servir tècniques de correcció de l'error i del descuit variades i adaptades a cada alumne, igual com es fa en les classes presencials, però adaptat al nou canal. Són ideals per a les classes invertides. En les classes presencials i virtuals no posa vídeos, els vídeos els mane per a deures, però mai per temps a les classes posant vídeos, i menys encara vídeos meus, perquè em sembla esquizofrènic, però sí que els faig servir de ferramenta per a reforçament. Després, una altra qüestió és el model híbrid o semipresencial, que és molt més complex que no la classe presencial o virtual, és tot un nou món que està per investigar. En el model semipresencial, el meu consell és no obsessionar-se a fer les dues classes de la setmana, una a la meitat dels alumnes i una amb l'altra, no obsessionar-se a fer-les idèntiques, tindre material de sobre i marge de maniobra i encara que no surten o que no isquen exactament iguals, no passa res. S'ha d'adaptar, s'ha de ser còmode, no s'ha de tindre por a perdre algun element d'una classe, no passa res. Capacitat d'adaptació en les classes virtuals, qui no parle, microsilenciat, perquè si no és un caos. I és clau tindre la ferramenta de compartir pantalla i la ferramenta de xat per corregir, per mostrar errors, per fer aclariments, per enganxar enllaços. I quant a l'elaboració de materials didàctics en línia, que és el que jo m'estic dedicant últimament bastant en profunditat i amb relatiu èxit, el meu primer consell és que la perfecció bloqueja. Si no voleu fer vídeos o materials perquè penseu que no estaran perfectes, que no els editareu bé, que no seran de qualitat, si jo haguera pensat així, no hauria publicat ni un vídeo. Jo m'he deixat anar i he fet les coses amb una mínima qualitat i he volgut que les coses isqueren més que no que foren perfectes i estic bastant satisfeta del resultat. Ningú sap quina és la fórmula òptima de la comunicació en línia. A mi m'ha vingut gent a dir-me que els meus vídeos eren massa llargs, massa no sé què, massa curts, però és que ningú ho sap. Feu un poc amb la vostra intuïció el que vosaltres cregueu. A mi, paradoxalment, del canal de YouTube, els vídeos que millor em funcionen, m'estan funcionant, són els que són les classes magistrals de jo davant d'una pissarra explicant 50 minuts. I és així, la gent els mira més perquè segurament troba a faltar aquesta classe presencial a la que no pot anar i a vegades t'obsessiones a fer ahir animacions, boletes, no sé què, i realment la classe tradicional, tu explicant, la gent se la posa a casa i li va molt bé. Després, tot el que ha passat en el confinament, de la youtubització dels formats audiovisuals, que els grans líders d'opinió, els grans comunicadors han fet com una comunicació per YouTube, ens beneficia als elaboradors de materials que són professors de valencià i no som experts, en el sentit que el nostre material casolà guanya valor, guanya capacitat d'empatia, no? De vegades, fins i tot m'he trobat que els alumnes centenistes, els més joves, paren més atenció a un vídeo meu explicant coses que no quan jo em poso en la classe a explicar. No sé per què, tenen aquesta peculiaritat cognitiva i funciona més un vídeo que jo explicant en classe, fent ahí gestualitats per captar l'atenció, no sé, curiositats i coses que passen. Després, jo vaig intentar publicar molts materials en editorials. Vaig trucar a la porta de moltes editorials i ningú va voler-me publicar per un motiu o per un altre, materials de didàctica. Aleshores vaig decidir autoeditar-me i m'he editat jo en PDF, m'he muntat jo la meva tenda i m'he assessorat i faig les coses com s'han de fer, però jo pel meu compte. Si no vos editen, busqueu-vos la vida per a editar-vos vosaltres. Actualment es pot fer. Una cosa és imprimir, clar, editar-te amb impremta és una altra qüestió, però crear PDFs és molt fàcil. Després, per a poder-se... Jo actualment tinc un canal de YouTube amb 3.500 seguidors, no m'ho esperava. L'estiu passat, de 2019, tenia 150 subscriptors.
i he pujat més de 3.000 subscriptors en un any i poc, en un any i escaig. I crec que el secret és simplement haver donat moltíssim altruistament en un nínxol d'oportunitat que estava buit. Moltes vegades sembla que per triomfar, entre cometes, per tindre seguidors, s'han de fer les coses en les llengües majoritàries, però paradoxalment les llengües majoritàries estan ja plenes d'oferta. I en les llengües nostres, amb una llengua sense estat, moltes vegades hi ha més oportunitat de trobar el teu espai, perquè està tot per fer, pràcticament. Aleshores és més fàcil arribar a un cert ressò, a un cert seguiment mediàtic. I sobretot això, donar molt altruistament i crear-se una figura d'expert, evidentment d'expert, però no només la imatge, que no siga només la superfície, tindre també un fons d'expert. Jo el meu fons d'expert me l'he treballat els darrers anys i ara estic treballant més la imatge, però evidentment el fons el tinc. Aleshores, per a mi això serien els secrets o les coses principals que s'han de tindre en compte per a l'ensenyament en línia i per a crear materials en línia. I sobretot, la lliçó de la meva experiència, si puc oferir humilment alguna lliçó o alguna idea de tot això, és que jo no sé molt de res, però sé poc de molt. I amb això em llanço a la piscina. Amb el poc que sé de moltes coses em llanço a la piscina. No m'espero a saber molt d'una cosa perquè algú vinga a cridar a la meva porta. Jo ho vaig fent amb el que puc oferir, que és una miqueta de moltes coses sense ser molt experta de res. I fins així la meva aportació. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Tenim molts comentaris, després ja podràs llegir el xat perquè anem una mica justos de temps i molts comentaris de gent, en jovent així la llengua té el futur assegurat, visca, em sembla molt important, magnífic, magistral, gràcies, moltes gràcies, bestial, o sigui, tot molt bé. Tenim una pregunta que és, però em sembla que ha quedat una mica resolta més endavant, però bé, jo la faig per si de cas. Quin programa d'edició de vídeo gratuït recomanes? Has dit que tots eren bastant iguals, sí, però... A veure, jo és que utilitzo tot de programari i maquinari Mac i jo utilitzo el programa més cutre d'edició que existeix, que és l'iMovie. Jo edito amb iMovie, igual com faig música amb el programa més cutre, que és el GarageBand, però és que no tinc temps d'anar als programes més difícils d'utilitzar i això genera un bon resultat. Altres bons programes d'edició, Filmora, per exemple, té una versió gratuïta que és molt completa també. D'acord, doncs bé, la resta són tot programes comentaris de lloança, així que deixem que... Té algun dubte concret més tècnic i vol escriure'm després un correu electrònic, sense cap problema intentaré ajudar-vos. Gràcies. D'acord. Moltíssimes gràcies. I ara canviem d'experiència didàctica o de presentador i passem a Robert Escolano. Si vols, mentre vas començant a compartir pantalla i tot això, et presento. Robert Escolano López és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant i actualment és el subdirector de llengües del Servei de Llengües de la mateixa universitat. És coautor de la col·lecció de materials didàctics d'ensenyament de valencià Va de Bo, de l'editorial Bromera, i del Diccionari Jurídico-Administratiu del Servei de Publicacions de la Universitat d'Alacant. Ha estat col·laborador puntual en alguns projectes, sobretot de la Comissió de Llengua de la Xarxa Vives d'Universitats, i entre el juliol de 2013 i gener de 2014, quan la Universitat d'Alacant va exercir la presidència de la Xarxa Vives, va ser el coordinador del projecte Xarxa MOOC, el curs en línia, obert i massiu d'introducció al llenguatge d'especialitat de la Xarxa Vives d'Universitats. A més, ha participat en el desenvolupament de les versions 2 i 3 del programa de traducció SALT i actualment col·labora en el manteniment de la distribució de Pertium de la Universitat d'Alacant. Dono la paraula perquè puguis començar el més aviat possible la teva presentació i ja callo. No et sentim? T'hauries de treure...
Moltíssimes gràcies, Elga, per la presentació. La veritat és que intentaré ser breu perquè crec que anem una miqueta justos de temps. El primer que vull dir és donar les gràcies per la invitació a participar en el seminari, perquè crec que el Cercle està fent una tasca excepcional i, de fet, des de la Universitat d'Alacant, des del primer moment que es va crear el Cercle, ja vam participar amb tot el nostre suport i per tant, enhorabona i avant, com diuen els castellonencs. I bé, doncs us anime, per tant, a continuar en la mateixa línia perquè crec que esteu fent una tasca excepcional. Bé, jo començaré fent una captativa benevolència, perquè sí que és de veres que comença la... Apagueu micros, per favor. No sé si... Sí. Val. No sé si esteu veient... Ara mateix esteu veient la presentació? Sí. Sí? Perfecte. Sí. Doncs el primer que voldria fer és fer una captativa benevolència, perquè en certa manera, tot i que la meva participació forma part del bloc d'experiències docents, realment jo el que comentaré ara no és una experiència docent pròpiament dita, perquè, o en tot cas, si és una experiència docent, hauria de ser una experiència docent en potència, perquè realment el que presentaré ara és un projecte europeu compartit per diverses universitats i, per tant, encara no és tangible, és a dir, encara no és una experiència, no és un producte que es puga comprovar com funciona, sinó que està en work in progress, vull dir, estem ara mateix treballant amb ell i encara ens queden un parell d'anys per acabar de tancar-lo. Però, de tota manera, sí que crec que és important que ho tingueu en compte, que no és tant una experiència docent com una compartició del procés d'elaboració d'aquesta aplicació. Bé, realment, del que parlaré és d'Eulàlia. Eulàlia és una aplicació per a neoparlants que realment el que planteja és una eina de suport a l'estudiant Erasmus. Bé, estructure l'explicació en 4 grans blocs que podeu veure així. D'una banda, explicaré què és Eulàlia, quins objectius té, en què consistirà i com hi podeu participar, perquè realment és una plataforma, és una aplicació que nosaltres volem obrir a qualsevol persona que pugui estar interessada per a poder participar en l'elaboració d'activitats i ara després ho veureu amb més detall. Bé, què és Eulàlia? Eulàlia, per començar, és un acrònim. És un acrònim que aglutina la definició que veieu així. És Enhancing University Language Courses with an App Powered by Game-Based Learning and Tangible User Interfaces Activities. Una mica complex, però que veureu ara tot seguit. Realment podríem entendre'l com una millora dels cursos universitaris de llengua amb una app proveïda d'activitats basades en la ludificació, d'una banda, i de l'altra, les interfícies d'usuari tangibles, que ara després veurem això què és. Es tracta d'un projecte europeu que s'ha presentat a Erasmus+, és un projecte K2, que forma part de l'Strategic Partnerships for Higher Education, el van presentar el 2019, tot just ara fa un any, i per tant, tot i que fa un any que està en marxa, estem en una primera etapa del procés. Diguem que si el procés té 4 grans etapes, estem tot just ara en la segona etapa. Per tant, encara hi ha un camí per fer. Així teniu els principals elements, els partners, els principals socis del projecte. D'una banda tenim l'UNINA, la Universitat de Nàpols, la Federico II, que és el principal partner del projecte, és per tant el desenvolupador.
D'una altra banda tenim Smarted SRL, que és el soci tecnològic, és qui desenvolupa l'app en si. Després tenim l'European University Foundation, que fa una mica de supervisora i auditora de tot el projecte, mentre que la Universitat de Malta se centra sobretot en les aportacions quant a l'assessoria en aspectes inclusius. La Adam Mickiewicz University de Bolònia i la Universitat d'Alacant ens centrem en el desenvolupament dels aspectes pràctics i didàctics. Quins objectius té Eulàlia? Doncs, d'una banda, té el desenvolupament d'una app, que és fonamentalment, el projecte és el desenvolupament d'una app que està, d'una banda, basada en la metodologia inclusiva i multisensorial per a l'ensenyament i l'aprenentatge de continguts, d'una banda culturals i de l'altra lingüístics. Pensem que l'objectiu és oferir un producte que també puga tindre una aplicació a usuaris amb necessitats especials, és a dir, persones que tinguen sordesa o dislèxia o que necessiten el suport d'àudios per a poder comprendre millor els textos escrits, etc. Això, per tant, disposarà d'una sèrie de comandaments específics que millorarà aquesta possibilitat de treball. Bé, fonamentalment l'objectiu és millorar l'experiència d'aprenentatge de la llengua i la cultura de l'alumnat Erasmus. Per tant, treballarem en les llengües de tots els socis, utilitzant l'anglès com a llengua principal, però no obstant això també el polonès, el maltès, el català, el castellà i l'italià, evidentment. I realment del que es tracta és de proporcionar a l'alumnat Erasmus un suport a les classes de llengua i cultura pròpies que rebran en les universitats d'acollida. No es tracta únicament d'aquest suport puntual en paral·lel a les classes que tindran durant la seva estada, sinó proporcionar també un punt de suport que puga ser útil prèviament, és a dir, com un primer contacte preparatori abans de l'arribada a la universitat d'acollida, d'una banda, i també que puguen utilitzar els recursos que posarem al seu abast també després d'acabar la seva estada d'Erasmus a les universitats en concret. De l'altra, tenim l'objectiu de millorar les competències digitals de l'alumnat mitjançant l'experiència de cocreació. Què vol dir això? És a dir, l'objectiu és que l'alumnat participi en la creació de les activitats. És a dir, no únicament que obtinga l'experiència de resoldre les activitats plantejades pel docent, sinó que el mateix alumnat siga qui genera les activitats. D'aquesta manera, poder aprofitar també l'experiència d'aquesta cocreació, evidentment, amb la supervisió del professorat dels cursos, perquè puga ampliar els seus coneixements de la llengua i la cultura pròpies de les universitats d'acollida. I, finalment, evidentment, del que es tracta és de crear una llibreria de recursos d'OERs en anglès, de recursos educatius oberts, que puguen ser reutilitzats i, per tant, posar-los a l'abast de qualsevol usuari que puga després aplicar-los en les seues classes. Clar, pensem que, com que es tracta de recursos que els trobarem, recursos diversos, elaborats per cada universitat i que, per tant, els trobarem en totes les llengües de les universitats implicades, doncs, evidentment, l'oferta que proporcionarem serà multilingüe i reaprofitable en tots els casos. Fonamentalment, amb això podríem fer un resum dels objectius fonamentals de l'aplicació. I en què consistirà? Doncs
Clar, dic en què consistirà perquè realment encara està en procés d'elaboració i hem de tindre en compte que tot i que ja hem començat a veure quines són les necessitats bàsiques de cada universitat a partir de l'anàlisi de la realitat pròpia de cada universitat, amb el perfil de l'alumnat, els recursos de què partixen, etc., doncs hem focalitzat els aspectes que volem treballar i fonamentalment seran els que veieu així. Es tractarà d'una eina que servirà per a generar activitats de caràcter lúdic i seran sobretot mapes interactius, quiz o cerques del tresor o jocs d'escapada, els escape rooms tradicionals. Fixeu-vos que sí que és possible que algú de vosaltres ja en la presentació hagi quedat una mica sobtat pel concepte del tangible user interface, és a dir, aquestes aplicacions, aquesta interfície tangible per a l'usuari. I és que realment l'aplicació el que permetrà és que la interacció amb l'usuari pugui ser o bé 100% virtual, és a dir, que siguin activitats que estiguen disponibles en la xarxa, és a dir, en una aplicació d'ordinador, o bé que es puguen treballar mitjançant objectes tangibles, és a dir, hi ha una opció que permet que mitjançant la tecnologia de NFC en els mòbils, és a dir, els mòbils que disposen d'aquesta tecnologia, i mitjançant una eina anomenada antenes, tenim la possibilitat de mitjançant aquestes antenes, és a dir, uns sensors externs, que són uns sensors que llegim a través de la tecnologia NFC, col·locar-los en un objecte tangible. I, per tant, que l'alumne, per exemple, a l'hora de treballar, posem per cas, en un joc d'escapada dins d'una aula, doncs el docent hagi col·locat aquestes antenes, aquests punts de lectura en l'aula, de manera que l'alumne amb el mòbil hagi de buscar on es troba i la interacció que obtinga a partir de la lectura d'aquesta antena doncs obtinga una sèrie d'informació, un feedback, i amb la interacció amb el telèfon pugui anar passant pantalles, per entendre'ns. Això és interessant perquè és innovador. Fins ara no hi havia aplicacions d'aquestes característiques i des d'aquesta perspectiva aportem una nova opció de treball dins l'aula que fa que l'alumne pugui implicar-se. Pensem que si l'alumnat participa també en la cocreació de les activitats, podem plantejar activitats com ara dins d'una aula separar en dos grups el gran grup, el partim en dos, i cadascun dels dos pot generar un joc d'escapada i que l'altre l'haja de posar en pràctica després. Clar, l'activitat de cocreació permet que l'alumne haja de treballar les activitats bé enregistrant àudios, bé incorporant la informació mitjançant informació textual, per tant, redactar-la, bé mitjançant imatges. Això fa que es multipliquen les possibilitats d'interacció i de creació d'activitats. Així tenim un exemple. Penseu que treballem, per exemple, un mapa. A partir d'un mapa que pot ser, repetisc, un mapa físic que tinga situat en els llocs estratègics que nosaltres hagin considerat aquests
sensors, aquestes antenes en les quals hi ha el feedback que rep l'alumne, l'input, millor dit, l'input, pot ser bé físic, un mapa que per darrere tinga col·locades aquestes antenes, o bé virtualment, és a dir, un mapa, una imatge que tinguem col·locada en l'aplicació en línia. Mitjançant la interacció podem anar conduint l'alumne de manera que li fem preguntes sobre, busca en el mapa l'oficina d'informació turística de la ciutat en la qual estàs. I es troba en la part superior esquerra del mapa. Per tant, amb el seu mòbil ha d'anar buscant on està aquesta informació i quan la troba, si és correcta, tindrà un feedback positiu, si és incorrecte, tindrà un feedback en el qual li dona informació. No, aquesta no és. Prova en la que t'hem indicat que està en la part esquerra i no en la part dreta com has fet. D'aquesta manera, l'alumne pot anar avançant i descobrint la informació que se li proporciona. Això té una aplicació diversa, des de la informació que pot ser de geoposicionament, informació referida a rutes turístiques, a rutes gastronòmiques, on està el millor restaurant, on estan les atraccions, el parc més important de la ciutat, què s'hi pot fer, i a partir d'ahí podem treballar el lèxic, les activitats, etc. O, per exemple, el treball en un plànol de la universitat, en la qual els guiem a l'hora de fer un treball dirigit en el qual han de visitar primer un edifici, en el qual treballem lingüísticament aspectes com les oracions, les perífrasis d'obligació, les indicacions, l'imperatiu, primer has de fer això, vés aquí, vés allà, en una universitat. Imaginem que li hem d'indicar a un alumne Erasmus quin és el procediment que ha de seguir per a sol·licitar la targeta de la biblioteca, per exemple, per a poder treure llibres. Doncs se li pot anar indicant què és el que ha de fer, com ho ha de fer, etc. Així combinem, com dic, l'element més cultural amb l'element també més lingüístic. Això es treballa mitjançant unes plantilles que plantegen un marc en què encabirà activitats relacionades amb escenaris concrets, com ara elements culturals, com deia, o bé logístics, de la vida diària, o bé relacionats pròpiament amb la llengua. L'esquema sobre el qual s'està treballant per a poder introduir tota la informació és sumament senzill, de manera que estarà a doble columna. En una columna hi haurà les indicacions que podrà llegir l'alumne i en la columna de la dreta la informació que obtindrà en el feedback. De manera que l'alumnat que mitjançant la cocreació elabore les activitats ho tinga molt fàcil per a poder integrar tota la informació en l'aplicació. Clar, hem de tindre en compte que es tracta d'alumnat Erasmus. Per tant, en principi partim d'un nivell bàsic i llindar de la llengua segons el marc comú europeu de referència, és a dir, nivells A1, A2, màxim B1. No obstant això, evidentment, com que les activitats, el que tenim així és una aplicació que el que proporciona és un marc de treball, és a dir, proporciona la infraestructura per a poder elaborar les activitats, després el nivell de les activitats s'adequarà a les necessitats específiques de cadascuna de les aules i del perfil de l'alumnat. Clar, que treballem amb l'alumnat Erasmus no vol dir que ensenyem exclusivament a aquest alumnat. L'aplicació està pensada per a treballar amb l'alumnat Erasmus, però això no vol dir que no es pugui obrir
a altre tipus de perfil d'alumnat. Sí que és de veres que el projecte europeu té una finalitat molt clara, que és proveir d'una app que millori l'experiència cultural i lingüística de l'alumnat Erasmus, i aquest és l'objectiu del projecte, però evidentment estarà obert a qualsevol participant. Bé, com hi podeu participar? Jo el que m'agradaria és que tingueu clar que qualsevol de les persones que esteu seguint la sessió d'avui podeu participar activament en l'elaboració d'activitats i vos convidem a participar en els tallers formatius que posarem en pràctica a la Universitat d'Alacant segurament al mes de desembre, mitjan mes de desembre, més o menys. Encara no hem concretat la data, però segurament serà sobre mitjan desembre. Així teniu l'enllaç a un formulari en el qual vos podeu inscriure. Teniu un exemple així del que farem. Farem un taller formatiu en el qual explicarem primer concretament què és l'Eulàlia, la metodologia que hi ha al darrere, la contextualització del language learning, etc. Treballarem des d'aquest taller la materialització de les activitats i el que pretenem és que participeu tots els que hi esteu interessats. Si entreu al formulari, ara després compartiré a través del xat l'enllaç, no cal que el copieu ara, evidentment, compartirem a través del xat i estem oberts també a adaptar-lo a les preferències dels participants, és a dir, no tenim ni una data concreta ni un horari concret encara, per tant, si feu propostes, doncs podrem veure d'adaptar-nos a la voluntat o a la preferència de la majoria de vosaltres. Realment, per a cloure i deixar una miqueta de temps perquè pugueu fer les preguntes que considereu, l'aplicació el que permet és treballar amb activitats lúdiques, aspectes relacionats amb la cultura i la llengua per a Erasmus. I la gran aportació que fa és aquesta possibilitat de poder jugar amb l'aplicació de manera tangible, és a dir, de manera concreta, no únicament a través d'una pantalla d'ordinador, sinó a través del telèfon mitjançant la interacció amb elements reals, amb aquesta possibilitat de treballar amb les antenes, com deia, és a dir, aquests sensors que podem llegir a través de la tecnologia del telèfon, en la tecnologia NFC, i bé, doncs, realment des de la Universitat d'Alacant hem fet un treball bastant complet pel que fa al marc teòric, pedagògic i bé, hem rebut un feedback bastant positiu per part dels altres partners que, de moment, anem evolucionant i anem perfilant la manera en la qual es materialitzarà aquesta aplicació en un parell de mesos. Esperem poder tindre-la ja bastant perfilada. Ja dic que sobre el mes de desembre ja tindrem una demo que siga aplicable i, per tant, que puguem posar en pràctica. De fet, ja hi ha una demo que des d'ahir es va actualitzar. Teníem una primera versió de la demo, però ahir precisament, que ahir vam fer un míting internacional, ahir a aquestes hores precisament estàvem encara en contacte amb totes les universitats que formen part del projecte
concretant els detalls de com portar a la pràctica aquests tallers formatius. I vam actualitzar la demo, és una demo que la teniu ja en l'app de Google Play. Sí que vos he de dir que avui precisament hem detectat que hi ha un xicotet error i que ens han avisat que en un parell de dies estarà disponible. Bé, veig que posa demo en l'app de Google Pay, no pagueu, és Google Play. Hi ha un error de picatge ahí, és Google Play, evidentment. De moment està disponible en Google Play i estem treballant, el soci tecnològic, Smartit, està treballant en la possibilitat de posar-lo en pràctica també per a la tecnologia d'iPhone i bé, se suposa que ben prompte també estarà per a iPhone, però de moment està únicament per a Google Play. Si entreu al Google Play, jo vos recomanaria que esperareu un parell de dies perquè ja us dic que estan acabant de perfilar-lo per a actualitzar. Realment hi havia una versió en demo que des de fa 3 setmanes o així, però a través d'ahir ja van concretar una millora i bé, doncs la implementarem en breu i estarà ja disponible. Així teniu un enllaç a la web del projecte en la qual podeu consultar quin és el procés. Ahí podeu veure que estem en el O2, en l'output 2, com us deia, de les 4 etapes de què consta el projecte. Crec que no ho he dit, el projecte es va posar en marxa a l'octubre del 2019 i, per tant, ara tot just fa un any i té una durada de 30 mesos. Això vol dir que el projecte estarà en marxa i s'acabarà cap a l'abril del 2022. És a dir, és un nadó encara. És un nadó, diguem-ne, que tot just comença a caminar. Per tant, estem en procés de creació constant i sí que és de veres que la definició de l'estratègia pedagògica ja està molt definida i la demo ja comença a adaptar-se a les necessitats pedagògiques establides. I bé, vos anime a participar en el taller formatiu que obrirem al mes de desembre, perquè realment a partir de l'aportació de la màxima disparitat de perfils de docents i així en aquest fòrum hi ha una gran varietat de perfils i d'àmbits de treball, doncs ens ajudarà a enriquir el projecte i ens ajudarà a treure una aplicació completa i que siga realment pràctica en totes les realitats. I bé, doncs estic obert a qualsevol pregunta, no dubteu a traslladar-me les consultes que considereu. Ja he dit que realment, més que una experiència, el que posa en comú avui és un projecte de futur. Un projecte de futur que el tindrem en marxa fins a l'abril del 2022.